coses. Segur. Però jo, pobre de mi, si no ets tu, jo sí que no tinc idea de... Bé, sí que tinc idea, però vull dir que és fàcil que ens en deixem. Penso que he fet una bona pinzellada. Jo em sembla que hem fet una pinzellada. Ara parlem d'agricultura. Un pas molt important de cara a ensenyar la pagesia en el poble i a fer una mica de caliu, potser no és el més important que has fet o que tu creus que heu fet, però de cara a la gent del poble, que és el que veiem, queda molt bé i és molt maco el mercat de pagès, que molts llocs el tenen i que Sant Vicenç mai, bueno, mai, potser antigament es havia fet, però jo, vaja, que recordi o que tingués apuntat que em quedés constància a la biblioteca o que el senyor Imeric tingués coses d'història, no es deia que hi hagués hagut mai un mercat de pagès de la forma que el feu, i aquí a la plaça de la Vila, que doncs queda molt bonic i que a més hi va bastanta gent, l'utilitzem bastantes persones. Com va ser l'idea? Com va sorgir? Vaja, com ho vas fer perquè això anés endavant? O sigui, el primer pas el van donar els mateixos pagesos, anar a dir que ho van sol·licitar ells mateixos, o sigui, va sorgir dels propis pagesos, i nosaltres l'únic que vam fer va ser canalitzar les seves peticions dins del parc agrari i intentar fer els passos corresponents per poder-lo tenir. Marca pròpia, perquè anava a dir, tots van amb una mateixa imatge de taula, faldons de taula, parasols... Exacte, igual. O sigui, tots els mercats de pagesos que tenim al Baix Llobregat tenen la mateixa iconografia i estan complint les mateixes normatives, perquè els exigeixen que el producte sigui de proximitat, que només tinguin un 30% que no sigui de producció pròpia, sinó que sigui... Coses de fora, sí, del Born allà on sigui. No, del Born no. Poden comprar a pagesos del seu voltant si ells mateixos no tenen la seva pròpia producció. O sigui que no poden anar a buscar fora perquè llavors ja seria una botiga normal. Correcte, llavors tindrien les mateixes condicions que qualsevol altra botiga que hi ha al municipi. Està bé. I llavors estàs content de la participació que hi ha? Estic content, anava a dir, hem anat minvant el nombre de paraules. Sí, això sí. Perquè anava a dir, alguns han anat saltant del carro. M'agradaria que hi fossin més, sí, però tampoc en tenim més a Sant Vicenç que s'hi vulguin posar i puguin posar-s'hi, d'acord? Llavors el que estem intentant frenar és que el mercat de pagès, o sigui el parc agrari, ens en porti de fora, perquè una de les exigències és que si tu no cobreixes les places que tens, te'n puguin portar de la resta del Baix Llobregat perquè tenen llistes d'espera. Doncs escolta. I de moment estem, ara estem intentant muntar una reunió amb els mateixos pagesos per acabar-ho de lligar. Això et volia preguntar. Perquè hi ha una petició de poder-se fusionar amb el mercat dels dijous. També estaria bé, veus? Tot això ho van rumiant ells i nosaltres el que intentem és posar-los-hi al davant. Sí, perquè el dijous n'hi ha només un, que em sembla que és al voltant. Durant aquest mes d'agost, setembre, se n'han posat uns quants més, perquè ens ho van demanar i els hi ha funcionat bastant bé i m'imagino que volen... Clar, podem arribar al mercadillo, que llavors això els hi pot donar més vida, potser. És com un reclam que tenen molta més clientela. Que no pas el dissabte. Bé, això és qüestió d'anar-ho estudiant. I tant. Llavors, arrel del famós ara que vam fer, que volíem fer aquells 2.500 o 2.400 pisos i aquelles barbaritats, i que realment molts pagesos es van veure les orelles, no ho critico, qui té terra en fa el que vol, només faltaria, però la veritat és que s'ho van vendre ràpidament, allò s'ha aturat, els pagesos ja han cobrat, o si no han cobrat tampoc no es fan ara pisos, ha quedat tot això com una mica abandonat a un tros i fa tristesa que de vegades passes per unes terres que fa pocs anys veies que hi havia un carret per aquí, un tractor, ara hi ha carros, no, un tractor per allà i veia gent carregant i... Clar, els pagesos més vells s'han anat morint i els joves, els fills, o no han continuat o no han volgut sacrificar-se com els pares van sacrificar. Llavors jo sé que això, tu ets molt sensible amb aquest tema perquè a part de la teva regidoria és una cosa que sempre t'ha agradat i llavors jo m'agradaria que expliquessis com està en aquest moment perquè en algun ple s'ha parlat d'horts socials, s'ha parlat dels jubilats que tinguin un trosset de terreta per plantar quatre cols. Com ho tens això? O com ho tenim? El tema de l'ARE era com un cavall de batalla que portàvem els tres partits que estàvem... En aquell moment a l'oposició, que després va ser el govern. Correcte, que després vam pactar i vam passar el govern. Ara sou el que és el govern. D'acord. El nostre gran repte era un projecte inassumible. És que no podia ser. Inassumible, vull dir, les costes que tenia cada metro quadrat de terreny eren impensables per poder edificar, no creiem que fos el model del municipi que volíem tirar-ho enrere, tots tres equips estàvem disposats
a fer el possible per tirar enrere, anava a dir, no és una cosa d'un dia per un altre, sinó que hi ha quasi 3 anys a tenir la sentència definitiva de que hagin retirat l'ARE de la llei dels àrees de Catalunya. Ha sigut una lluita constant contra el Departament de Territori i Sostenibilitat, etcètera, etcètera. Ha sigut complicat. Heu lluitat i heu treballat molt. Anava a dir, n'hi havia molts constructors que tenien moltes zones comprades, sí, que anava a dir, ja ara em remonto 3 legislatures enrere, l'última del Pérez, sí, ja els hi havia dit, sí, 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 que va fer una frase cèlebre de que hi acabarien plantant cols, i així ha sigut amb sí, el temps. Sí, vull dir, sí, sí. I el que hem intentat és, des del minut zero, és notificar a tots els titulars dels terrenys que estaven bruts que els netegessin. Crec que amb un 80-90% ho hem aconseguit, encara en queden uns quants que encara estan abandonats. N'hem recuperat gent que els ha llogat per poder-se dedicar a l'agricultura, gent jove que s'hi està dedicant, i el que estem intentant és promocionar-ho perquè molta més gent que estigui a l'atur s'hi pugui dedicar i tingui una sortida. Ara, per exemple, el Departament de Joventut, juntament amb Agricultura i Ocupació i Empresa, estem intentant muntar un curs d'agricultura per a emprenedors. Veus? Perquè puguin tirar endavant. I la terra ja la tenen. Correcte, és un curs que vam fer l'any passat al Parc Agrari i anava a dir, l'estem intentant muntar nosaltres directament, junts amb la UPC, amb el campus de Castelldefels. Perquè vosaltres, o sigui, aquí pertanyem, formem part del Parc Agrari? Aquí. Correcte, formem part del Parc Agrari. Sí, tenim part dels horts que formen part del Parc Agrari i part que no. Exacte, sí, és tota que no estava molt segura. Tota la taca que ocupava l'àrea està fora del Parc Agrari, però és zona agrícola, qualificada no urbanitzable i zona agrícola. És que és això, que era agrícola. Però tenim la meitat dels camps que està dintre del Parc Agrari. Llavors, ara s'han apuntat bastantes persones demanant això d'un hort social o així. N'hi ha peticions. Hi ha peticions. Anava a dir, el gran problema que dintre de la normativa del Parc Agrari, per particulars, prohibeix la parcel·lació amb menys de certs metres quadrats. Clar, i això no es pot fer, d'acord? Llavors, nosaltres com a administració el que estem intentant, ara al barri de la Vinyala, amb un terreny que ens van cedir d'una requalificació, estem intentant muntar horts socials. A veus? Del barri. I aquest programa, el que volem, una vegada funcioni aquest programa, és extrapolar-lo a diferents barris per fer cohesió de barri. I a més ho tindran allà mateix. Correcte. Allà mateix, sí. Dins del mateix dins barri. Del barri. Correcte. Allà mateix no, els pisos, però ja m'entens. Correcte. Mateix I el que estem intentant és fer aquesta prova pilot i una vegada funcioni aquesta prova pilot intentar extrapolar-lo a diferents barris. I hi ha algun projecte més, ja ho sé que són molts projectes aquests, però hi ha algun projecte més que ja estigui engegat a nivell a part de, doncs, del mercat de pagès, a part d'aquests horts socials que expliques en els barris, hi ha alguna cosa més a nivell d'agrícola? Sí, a nivell agrícola anava a dir, aquest deu fer uns mig any o així, des del Parc Agrari anava a dir, s'ha muntat el banc de terres. A veure, a mi em sonava això perquè he pensat, no preguntis perquè això del banc de terres sona molt raro. S'ha muntat un banc de terres que el que intenta fer és que els preus no es disparin, perquè anava a dir, hi ha gent que fa aquests lloguers per especular i anava a dir, i amb un pagès pagar un lloguer desorbitat és impossible. Perquè també hem de pagar autònoms i tot, suposo. I a part pots buscar terres, o sigui, a part de la que tens, pots buscar-ne més i tens un lloc on t'acudir, on t'informen de les terres disponibles dins del teu municipi o els municipis del voltant que et puguin interessar per continuar la teva activitat empresarial. O sigui, és com una informació, com si diguessin un fitxer, per dir-ho així. Com si fos un registre de tot el que està lliure i disponible per poder llogar. Llavors ho tenen molt més fàcil que no pas anar a preguntar l'un a l'altre perquè... Correcte. Veus? I no hi ha tanta... A veure, especulació n'hi ha sempre, però no és el mateix. No, perquè et fixen el preu per hectàrea de lloguer anual. Exacte, això és el que vull dir. Això és el que vull dir, que no es pot posar un preu abusiu ni... Correcte. Perquè hi ha una... Està sobre uns 700-800 euros l'hectàrea. I llavors ja... En aquests moments a l'any, eh? A l'any. Tampoc és... A veure, sí que és, però tampoc és tan car, al contrari. Jo crec que això també tindrà èxit, eh? I per jubilats i aturats també ho són. O sigui, els que deies dels barris, no solament és per gent parada, qualsevol gent que habiti en aquell barri. Correcte, anava a dir, n'hi ha unes bases i n'hi ha 5 sectors diferents de població, n'hi ha uns quants per jubilats, uns quants per aturats, sí, uns quants per gent jove, etc. O sigui, no tots van distribuïts al mateix tipus això. De gent.
sigui que llavors hi ha molta més possibilitat, hi ha molta, pot ocupar molta més persones. Comptant que n'hi haurà un que el portarà a l'escola de la Vinyala, també. Ah, mira, un dels nens. No, un dels nens no, una de les classes tindrà taller per portar un tros de terra. O sigui, ho estudiar, no és que els nens vagin allà a plantar cols, no. Sí, aniran a plantar cols, sí, també. Sí, aniran un tros de terra. Correcte. Quina mania tenim amb els cols, eh? Però qui diu cols diuen siams. Però no només serà plantar-ho i ja està, sinó que n'hi hauran dos enginyers agrònoms que faran classes per portar agricultura ecològica, no només als nens, sinó també a la resta d'usuaris. Tindran cursos d'agricultura ecològica per poder fer les seves plantacions. I dels dos, em sembla que són dos, que hi ha a Cal Roset i el Camperol, també hi tenen alguna relació amb la teva regidoria, perquè hi fan, o podem equivoco, i és amb la de que està en el Molí dels Frares. Promoció econòmica. Sí. Tenen relació, anava a dir, però aquest tema dels horts, anava a dir, nosaltres amb la primera persona que ens vam posar en contacte per trobar aquests enginyers agrònoms. Va ser amb l'Andreu Vila. I tot el projecte se'ns ha basat en ells i els vam contractar amb ells perquè ens portessin el projecte. Ah, o sigui, que això és que jo és que em sonava correcte. Campanes, dic, no vaig equivocada, encara sé el que faig, bueno. I llavors, i ara, valorant-ho des de fora, sembla, de vegades la gent gran diem, ui, aquest poble ja no hi ha, Sant Vicenç dels Horts, se'n deia Sant Vicenç dels Horts. Quan jo era petita pensava, com que a casa teníem una vinya, hi havia moltes vinyes a Sant Vicenç, molt, jo pensava, què vols dir, dels Horts? Jo per mi diria Sant Vicenç de les Vinyes, perquè n'hi havia moltes. Quan els meus fills van ser petits, ja no hi havia quasi ni horts ni vinyes. I en aquest moment que ja tinc els nets, penses, de vegades el meu net em diu, iaia, per què se'n diu dels Horts? I penso, home, també és fumut. Doncs, ja vaig dir, nen, oi que vas amb el papa a passejar pel riu? Sí, van en bicicleta. Doncs n'hi ha d'horts, eh? Però vull dir, tu ara, com a fill de Sant Vicenç que és, i que t'estimes el poble, perquè si no, no estaries allò on estàs, ja ho he comentat dos o tres cops, com valores, ara com a Jaume, et pregunto, sí. No com a regidor, correcte. No? Com valores, com veus l'evolució de la pagesia en els moments actuals, en els moments que estem vivint? Et sembla que això tirarà endavant? Com a regidor sí que em diràs que sí. Però ja ho dic com a Jaume, et poso'm un compromís. No, cap compromís, Montse, anava a dir. Com a persona particular. El que particular. Penso, anava a dir, que crec que serà el futur. Encara que faci riure, sí. Sembla com surrealista, eh? No, però sí. Al costat d'una gran urbe, com Barcelona, tenir producció pròpia, i bueno, és que anava a dir, només cal, si viatgem, anem a Nova York, sí. Anem a Londres, anem a Roma, aquestes grans ciutats, tens producte de proximitat dins de la mateixa ciutat. Sí. I es potencia al mil per mil aquest tipus de paradetes, mercadets. Sí. I te'n vas a Londres i anava a dir, superpreciat, no, ja està, un ancià, sí dit, sí. A Nova York també al mig d'una plaça tens un mercat de pagesos meravellós, immens, i anava a dir, tot això ho tenim aquí al costat. Sí, ara sí. I anava a dir, qui tingui... Què ens costa? Qui tingui això tindrà un tresor per poder sobreviure al i més de la manera que està tot. Correcte. Molt bé, Jaume, doncs així ja m'ho has dit.